Sánchez. Capítol 1. A l'estiu és el moment per afrontar aquests totxos de llibres. Ara que a la cuina, això dels mil fulls, no acostumen a tenir-ne mil, no? I acostumen a ser dolcets. Avui us proposo una amanida, un pot picant i, per acabar, un mil fulls de xantilly. La Wenda només tenia 8 anys. Mireu quins guisos més macos. Ara el que farem és filetejar-los. És tan maco, és un peix, tant el verat com el vis, que són molt, molt fàcils de netejar, de filetejar, són molt saborosos, són econòmics. Aquí. I ara el que farem és 150 grams de sal i 75 grams de sucre. I això aconseguirem que ens quedi, doncs, aquest marinat, que ens quedi molt més ferm, que guardi tota l'humitat a dins, i ens serà molt més fàcil després també de treure-li la pell i que ens agafi molta més textura. Immediatament després l'haurem de congelar. Una vegada està cobert de sal, en 15 minuts a la nevera ja n'hi ha prou. Molt bé, això ja està. Aviam, sal, i els deixarem aquí en remull, i els anem deixant aquí per eixugar. I en traurem la pell, aquesta pell que té transparent, no té escates, però igual que el verat, té una pell transparent a sobre, i el que farem ara és treure-la. El més important és tant el congelar com el descongelar, que ho fem bé. I perquè no ens entri el gebre i tot això, el que fem és embolicar-lo en paper d'aquest de forn, paper sulfurat, i després filmat. I el podrem congelar, doncs, aquestes 48 hores que necessitem, a menys 18 graus. Això ja s'ha descongelat. Ara el que farem és treure'l, desembolicar-lo i cobrir-lo. Això sí, amb oli de girassol. Així. I vaig posant els filets aquí. Deixem aquí amb l'oli de girassol. Preparem i a la nevera. Això es pot conservar dies, fins i tot. Que quedi ben cobert i cap dins. Okay. Agafo les olives, que ara entraran en joc. Les deixo aquí i comencem a tallar espàrrecs, un pebrot, que ja està pràcticament pelat, un cogombre i una ceba morada. Tot això també ho tallarem a juliana. Tomàquet pebrot és un dels meus tomàquets preferits. I el farem igual, també, a juliana. El farem primet i quan veiem que trobem els seus interiors, intentem respectar-lo. Agafarem dos bols perquè separem aquest d'aquí mateix. Separem la ceba de la resta. Això ho faig així, i aquí posarem la ceba. La ceba de seguida s'oxida, i perquè no s'oxidi, hi posarem aigua mineral i el suc de mitja llimona. Podria ser vinagre, també. Però avui farem una vinagreta sense vinagre. I ara, tota la resta anem posant dins. Cogombre. Els espàrrecs. Així, quedi tot més barrejat. Supertendre, així. Posarem el tomàquet. I ara les olives. Agafarem 6 olives d'aquestes gordal. Són molt grosses. Faig servir aquesta gordal perquè és carnosa, molt bona, i a més, aquesta porta un amanit que és picant, en podem trobar fins i tot de més grosses. Ah, això és molt important. Veieu que em falta suc? És que el vaig aprofitant sempre. Sabeu que soc d'aprofitar sucs, però així tot el picantet, oh, és... Els tallarem així, i per quatre, i cap dins. De tant en tant ens la trobarem i ens donarà aquella alegria.
Això el tenim així. Ara falta remenar-ho una mica, que s'integri tot. I són d'aquestes amanides amb molts colors, amb molta vida. És molt bo, això. Ho remenem amb cura, sobretot per no fer malbé el tomàquet, i que aquest amanit que hem posat comenci a barrejar-se per tot arreu, també. Un olor. Ja el tenim. Anem a fer la vinagreta. Agafaré aquest altre, també. Avui és el dia dels pots i els potets. La llimona. Espremem. També el suc de l'altra mitja. Posarem oli d'oliva. Així. Una cullerada de mostassa d'aquesta antiga. Si no us agrada el picant, aquest no seria l'opció. Hi ha qui li posaria mel, aquestes coses que no cal. Mireu, i ens ha d'agafar aquesta textura, com més densa. Veureu que l'oli s'acaba integrant. Agafarem els espinacs, que els tinc aquí, que els hem rentat. Estan molt frescos, molt cruixents. Mireu, quina meravella que és, crec que. Traurem això així. I allò que us deia, això de la previsió a la cuina és fantàstic si ho programem com si haguéssim d'anar al cine i sabem que tal dia vaig al cine, que ho tens molt interioritzat, doncs igual. Si interioritzem el menjar, acabem menjant millor, aprofitant millors preus. Molt bé. I ara la ceba. Mireu com ens ha quedat. Tot això d'aquí lila. Bé, anem posant per aquí. Ara tot això s'ha d'acabar remenant. I ara posarem una cullerada de tàperes. Comencem a remenar-ho, fem una primera remenada, que se'ns barregi tot una mica. Després ho amanim, continuem remenant, i l'únic que haurem de posar és el vis. Vinagreta. Un cop ho tenim així, tant el vis com el verat, just aquí al mig, tenen una línia d'espines. I és molt senzill de treure. Simplement partim pel mig, i aquí, just que té aquesta banda d'espines, retallo, acabo traient, i podrem menjar sense ni una espina. Tota l'amanida la podem anar abocant. Mireu i fixeu-vos que no hi he posat sal. Té aquest amanit picant, té molts sabors. Per mi, pel meu gust, no ens hi cal. I tenim el peix. És preciós, tant el verat com el vis. Són super, super gastronòmics. Aquí. Són molt saludables. Són econòmics. I això, aquesta amanida, és una amanida per quatre de pràcticament plat únic, perquè hi tens el peix, ho tens tot. I ja ho tenim. Ja vaig a buscar l'enciam. Sí. Cunyat, no el trobo. No el trobo. Potser això és una amanida. Potser no cal, no? Brutal. Vaig a ratllar el tomàquet. Tomàquet de penjar, i no ho colaré, deixaré llavors i tot. I per potenciar-n'hi el sabor, una vegada ho tingui ratllat, hi afegiré... Mira, pallaringa fora. I afegiré la pasta de tomàquet. Una, dues cullerades i remeno.
Bé, ja ho tinc ben barrejat i anem a fer ballar uns alls, però a la mateixa olla express. Per tant, engego un bon raig d'oli. Alls laminats i els posarem a ballar. Hi ha molt oli, o sigui que de seguida ens quedaran, doncs això, ballats. Sí que ja l'enretiro. Tiro aquí el bitxo. Fulla de llorer. Tot això ens ho perfuma. I tirem aquesta mica de tomàquet. Fem aquesta mena de refregit amb molt poc tomàquet, amb molta quantitat d'oli, i és que avui li farem una cocció que no hem fet mai aquí, del pop. N'hi ha moltes, eh? N'hi ha fins i tot que es pot coure amb olla express sense aigua, i després es cou amb el seu propi líquid i triga uns 15 minuts, i també queda molt bé. Estic remullant les cebes, per allò que no ens facin plorar, i les anem a tallar. Ben fineta, fem una juliana. Que ens quedi ben desfet, així. Així es barrejarà tot molt millor i ens acabarà quedant ben desfeta. I aquí tinc un pot, posarem aquí a escalfar amb aigua mineral, que després quan ho coem hi tinguem l'aigua mineral, per no haver d'espantar. Posem el vi i deixem que evapori l'alcohol una mica, que ja no notem l'aroma. Moltes vegades tot ens hem de guiar amb el nas, que no notem aquest aroma d'alcohol, perquè moltes vegades quan diem el temps, si diem són 5 minuts, 8 minuts, depèn de moltes coses. I una de les que depèn és del foc que fem servir o de la cassola, etcètera, etcètera. Llavors ens hem de guiar molt amb això. A la que ja no notem alcohol, hi afegiré la ceba. Si us hi fixeu, la ceba hi és molt present a moltes receptes de pop o de calamars, però en el pop hi és molt. Fins i tot quan fem el pop a feira, el coem amb una fulla de llorer i una ceba. I és que, no sé com es diu la substància, perquè no sóc ni botànic ni res de tot això, però té una substància a la ceba que fa que ens quedi molt més tou, ens ho estova. I llavors per això hi és molt present, això, els popets amb ceba, etcètera, etcètera. Llavors, sempre li va bé, a part que la ceba sempre va bé. Així. Deixem que cogui res una mica, no ens interessa tampoc enrossir-la. El que sí que hem d'aconseguir que quedi una mica pansida. I a la que quedi pansida ja tindrem aquest punt. Quin llamp de pop, eh? Això si tinguéssiu, per exemple, pop blanc, d'aquests... que també s'arriben a fer grossos, doncs simplement hauríeu de comptar també el temps de cocció pel pes, que ara us ho explicaré. Aquest és exactament el punt que necessitem de la ceba. Hi posarem el pop, li he tret la boca, ja no té la boca... ni tots els interiors del cap, diguéssim, i el podem posar cap dins. Clar, aquí no l'espantarem ni farem tot això. Fem així que s'integri tot una mica i el cobrirem amb l'aigua aquesta ben calenta. I el tenim, i ara es tracta que per 2 quilos de pops hauríem de comptar aquests 10 minuts, d'acord? Vinga, doncs. De pops ja n'hem cuinat tant de blanc com de roquer, l'hem fet guisat, l'hem fet a la gallega, n'hem fet de moltes maneres. El que no hem fet mai és parlar amb aquell que ens porta el pop a taula, és a dir, amb el senyor Pop. Joan, bon dia. Hombre, bon dia. El senyor Pop, què deia? Quanta gent hi ha aquí, quants pescadors sou que pesqueu pop a Vilanova? Així el pop, doncs, 7 o 8. 7 o 8? Sí. 7 o 8. Bueno, han anat plegant molts. Sí?
Últimament han plegat molts, perquè està la cosa... No, n'hi ha pocs. I aquest és el pop roquer? Aquest és el pop roquer. Que es fa més gran que el pop... aquest cabassut, que sí. Després hi ha el pop blanc que agafen els arrastros, que s'agafa molt, molt, sí, molt que, més que fora. Que és més cabassut, només té una línia de tentacles, aquest en té dos. Molt més petit. Què ho pesques, amb nansa? Sí, es pot pescar amb les nanses, que hi fiques esquer. Sí. I fiques una latxa o un peix que brilli. Sí. Llavors el pop entra dintre. Això és una trampa tancada. Uh-huh. Llavors hi ha la, el caduc, sí. Això és una trampa oberta. Això entra i surt quan vol. Diguéssim, és... Normalment es fica aquí dintre quan hi ha mal temps, sí. Perquè és per ell és com un cau. I quants pops et pots arribar a trobar dins d'una nansa? Sempre un o més d'un? No, pots més. Sí? Pots arribar a agafar-ne tres o quatre, però no és habitual, eh? Lo habitual és un. Però tres o quatre en pots agafar, però és més perquè n'ha entrat un de petit i els altres entren a menjar-se aquell. Són caníbals? Sí, es mengen entre ells. Aneu molt enfora? Ara sí. Abans ho agafàvem aquí en terra. El pop baixava aquí en terra al setembre. Sí. Baixava i es feia gran. Ara el que ens hem trobat és que fa uns anys que no... Quan és la seva època no baixa. No hi ha menjar, no hi ha marisc, perquè això de les depuradores, el no tindre nutrients al mar i no tindre... L'aigua que et fiquen és neta, però, claro, no té... No té matèria orgànica. Llavors, el que hem trobat nosaltres és que cada vegada el peix va més endintre. Un pop d'aquesta mida, a quan el pots vendre, tu? Aquests de 2,5 quilos ara van a 12 euros. 12 euros. Molt cars. Perquè, aviam, jo me'n recordo anys enrere haver-los vendut a 2 euros. A 2, o sigui que... I ara, claro, ara agafes 20 quilos i és com... Això és hort, avui en dia, perquè 10 o 12 euros... Oye, avui he anat bé, que jo en tota la setmana... Avui he anat bé a riure. No, perquè tota la setmana que m'ha anat fatal, eh? I avui, mira... Ah, perquè venia jo. Ah, pues mira, pues vindré cada dia. Molt bé. Vinga, doncs, moltes gràcies. Molt bé, noi. I aquí tinc aquests cigronets. Han estat 12 hores en remull. I els he posat amb bicarbonat, perquè els he fet amb aigua de l'aixeta. Per tant, se li ha de canviar aquesta aigua per treure'n el bicarbonat i tot això. I aquí, mireu, tinc el pop. I ara amb cura... Amb cura trauré la fulla de llorer. I el pop. Mireu com queda. I ara aquí dins d'aquest suc, amb la ceba, hi tiraré els cigronets. Per no tenir problemes en trobar-los, faig servir una malla i posar cap dins. Aquestes de l'escudella i carn d'olla. I ara això que ens arrenqui, i a la que ens arrenqui el bull l'hem de tenir 20 minuts. I us en recordeu d'aquella pel·lícula del Johnny Depp que tenia les tisores i tallava cabells? Doncs som-hi. I això... Sí, ja està. I aquí recullo tot el pop. Aquest pop màgic. Recordeu que no hi hem posat sal, per tant, ara sal una mica, un raig d'oli, i així ho reservem, que no se'ns assequi. I amb la mateixa cullera fem així un parell de voltes, així que embolcallin, que no l'aixafem ni el trenquem. Paella al foc, i posaré una mica d'oli de confitar perquè anem a fregir pa. Hem de fer una picada. I anem fregint. I prepararé una safata amb una mica de paper. Així. Vinc aquí. Que això es vagi fregint. Això que em passa a mi últimament amb els fregits, que em sembla que és hipnòtic. Vaig mirant i mirant. És com divertit. Escolta, cadascú, oi? I agafaré un morter. Anem a fer la picada. Hi posaré 25 ametlles torrades d'aquestes salades, amb pell i tot.
faig la primera trencada, perquè si no, després si ho tiro tot van saltant i és una mica... Crostons fets. Agafarem el gra d'all. El pelo i en traurem el germinat. Al treure el germinat, doncs, evitem que ens estigui tornant tot el dia. I no passa res. Sabeu que sóc d'escaldar-lo, però no caldria. Simplement treure això i no torna, de debò. Menges un cop, ja està. Refregues amb el pa, fas el que vulguis, però... Per tu, eh? Per tu. Aquesta picada, a part del sabor que ens donarà, també ens ajudarà a lligar la salsa, a part del que fa el propi cigró i la gelatina que ja té el pop. Posarem aquesta mica de julivert, el picarem. Això fa que sigui molt més fresc. I, a més, ens perfuma. Ara, una mica de suc de llimona. La llimona ens hi farà aquesta... ens hi donarà aquesta acidesa, ens alleugereix tot una mica. També és aquesta part del rock and roll que dèiem abans. Això ens ho fa més lleuger. I aquesta acidesa també ens fa salivar. I al provocar-nos aquesta salivera, doncs, saps? Fas menjar més. I ara, quan ho tenim així, que ens queda aquesta textura, i afegirem el pa, que el pa també ens ajudarà, doncs, això, que quedi tot molt més lligat, molt més compacte. Una mica el mateix que la fruita seca o que ens faria el cigró. I ara sí, picada feta. Aquí la tenim. Sí, està calent. I ho deixarem bullir 20 minuts. Així, ja ho tinc fred. El que vull fer és tallar-vos els cigronets i mira, aviam si han tingut èxit. Abans l'hem fet amb l'aigua, amb el remull aquest de les 12 hores, amb aigua de l'aixeta i la mica de bicarbonat, els 5 grams, però esclar, ara s'ha cuit amb tota l'aigua del pop, és a dir, han de tenir gust de pop. I tenen gust de pop. El posaré cap dins. També és important, si els posem a la malla, no es belluguen. Que dins de l'olla express no es belluga, però ens queden més presos i sempre ens quedaran més sencers, no se'ns trencaran mai. Afegim la picada per espessir i hem de tornar a engegar el foc. Això ja va agafant la densitat i ens queda més espès. I el que ho tenim així, afegim el pop. I res, en 5 minutets que tot agafi temperatura ja n'hi ha prou. Com m'agrada el menjar de cullera. Una miqueta de suc. Quina bona olor. I ara això, res. Posarem una mica de julivert per sobre, tallat de qualsevol manera. I ja el tenim. Això és pràctic, és saborós, és ràpid. Aviam, què tal està? Brutal. Com tot el que fa Marc, este milfull s'irà una mica a la nostra manera. Començarem fent una massa que serà similar a la de les creps. Fiquem 300 grams de farina, 10 grams de cacau en pols, 1 miqueta de sal
La sal sempre va bé ficar-la perquè reforça molt els sabors, els potència. I, a més, al portar una miqueta de carbonat sempre dona volum. Aquí ara tenim els secs. Ara el que anem a fer és, en un altre bol, batrem dos ouets. Jo tinc una amiga a classe que sempre que trencau se li cauen les crostes dins, però sempre. I a vegades no les treu. I quan mengem magdalenes o el que sigui, nyec. Paula, ja has tornat a deixar les crostes dins, no? Pues sí. Tocs de la Paula. Batem els ous. I ara els afegim aquí dins. Amb 300 grams de llet fresca. Ara el que estem fent és una espècie de massa de crep amb cacau. Anem a batre. Per cert, és important batre-ho a baixa velocitat, perquè si no, aquí dins tenim farina i no volem que se mos revolucioni el gluten. Veig que això m'està quedant una miqueta espès. Jo quan veig que em passa una cosa així amb una massa, que sé com ha de quedar, doncs, en este cas, m'he quedat una mica espessa, doncs li tiro una miqueta més de llet, a ull. Molt bé, ja està. Fins que veig que aconsegueixo una textura pareguda a la d'una crema inglesa. Ara ho taparem amb film, perquè no es ressequi. I ho guardem a la nevera. 30 minutets, per a que reposi bé. Ara, per a la nostra chantilly, anem a hidratar dos fulletes de gelatina amb aigua mineral. És important, sobretot a l'estiu, que l'aigua estigui gelada, perquè si no la gelatina se mos podria desfer. A mi em va passar una vegada a classe. Era estiu, l'aigua estava mig tèbia, bueno, estiu, allò que ja va fent calor, i vaig anar a buscar les gelatines i no estaven, s'havien desfet a l'aigua. Vale, tenim hidratada la gelatina, quan deixem hidratant la gelatina i mentrestant en un pot anem a calentar 50 grams de nata, que ja els tinc aquí pesats. La gelatina el que ens ajudarà és donar més volum a la nata i també més estabilitat. Ara que això ja està calent, parem el foc i anem a ficar les gelatines, que ja les tinc hidratades. Deixem que es desfacin bé. I mentre això es gela una miqueta, anem a buscar nata que tinc a la nevera i un bol que també tinc a la nevera i anem a muntar-la. Fico els 400 grams de nata aquí dins i vaig muntant. No sé si sabeu el que és la chantilly. Jo ho vaig estudiar i, bueno, al final és nata muntada amb sucre, no és res més que això. És important que per aconseguir una bona nata muntada, una bona chantilly, muntéssim la nata però a poc, a baixa velocitat, perquè vagi agafant aire, es vagi incorporant i ens quedarà molt més escumosa i ens quedarà aquella textura que ens agrada de la nata, no allò mantequillosa. Sucre, n'incorporarem 3 culleradetes de sucre glaç mentre anem muntant. A meitat muntat anem afegint. Des del principi, no. Ara, més cap al final, sí que ja podem ficar una miqueta més de velocitat per acabar-la de muntar bé. I ara, important, el que hem dit de la gelatina. Aquí la tinc, que ja s'ha temperat una mica, la nata amb la gelatina. L'anirem incorporant mentre acabem de fer l'últim batut. I ja ho tenim. Ara ho ficarem en una màniga pastissera i ho portarem a la nevera a que reposi una miqueta, uns 10-15 minutets. Ara sembla que no estigui molt muntada, però la gelatina el que farà és que ens donarà aquesta estabilitat que busquem sense aquesta textura tan espessa de la nata quan se munta tant. Ara la deixarem a la nevera. Així acaba de prendre bé. I mentrestant, se'n recordeu de la massa de creps que teníem aquí reposant? Doncs vaig a fer les creps.
Veieu? No ha agafat pell. I està. Perfecte. Agafem una crepera. Untem la crepera en una mica de mantega, així en un pinzellet. I la massa és important remenar-la, perquè si no té molts depòsits... I veu? Queda perfecte així. Ha de quedar ben homogènia. Una vegada això agafa una mica de temperatura, anem a fer les creps. I amb aquesta ja tenim l'última. Ara les deixarem tapadetes amb un drap perquè es vagin atemperant. I mentrestant farem una ganache de xocolata que quedarà per damunt i serà espectacular. Fico 100 grams de nata i els faig calentar. Aquí tinc 100 grams de xocolata. I quan això estigui calent, els tiraré i faré una ganache. Paro el foc. Xocolata dins i llestos. A deixar que es desfaci. Fa una oloreta, això. Això ho deixarem aquí i ara anem a muntar-me el fuig. Bueno, fiquem una base. Ara vaig a buscar la xantilly que tinc a la nevera. Ah, no s'ho he explicat, la història de la xantilly. Ai. La història de la xantilly. Faig soroll, despertaré els veïns. Els meus no, perquè estos dormen tot el dia. Els que viuen amb mi al pis no, no hi ha qui els desperti. A veure. Ara veureu que ha agafat molta més textura, gràcies a la gelatina. Doncs el que es deia de la història de la xantilly ve d'un francès que era el pastisser del castell de Xantilly. I d'aquí ve el nom. La va inventar ell, François Batel. Una altra capeta, ja veu, és molt fàcil, anar fent capes i li anem ficant nata. Ja estic acabant. Sort que són 12 capes, perquè si en fossin 1.000, com és de veritat? Podria estar aquí, ja està demà. Això ja ho tenim. Ara només mos queda la ganache esta que teníem aquí, a saco. De dieta, vinga. De dieta. Ara, anem cap a la nevera. Jo vaig a ficar un platet baix perquè igual a Marc lo de tindre la nevera plena de xocolata li molesta una miqueta. Mare de Déu, quin festín me fotré. Deixem a la nevera uns 15 minutets. Això ja està més. Amb cuidado, si no li fotré la nevera a Marc plena. Rambutant. Estava aquí cada cosa rara. Ara ja només mos queda ficar-li una miqueta de cacau en pols per damunt. Més culleradetes. A veure... Uaaah! Ficarem aquí en un platet. A veure com ha quedat això. Jo 1.000 capes no sé si tindrà, però tinc una pinta. Mel. Què, us ha agradat, aquest 1.000 fulls que ha fet la Jessa? A mi també, perquè només vaig per la 19,